Estem treballant amb el pla estratègic del sector primari a Vilanova i aquest pla estratègic constarà de diferents fases. Començarem, lògicament, per una diagnosi de l'estat actual de com està el sector primari en tots els diferents sectors, l'agricultura, ramaderia, pesca i alimentació. Un cop feta aquesta diagnosi, mitjançant una proposta participativa amb tots els actors, doncs es faran diferents entrevistes per analitzar i buscar també en altres llocs de Catalunya i d'Europa on s'està treballant precisament amb tot el sector primari, de com poder millorar i poder dinamitzar i posar en valor tots els productes que tenim i d'aquesta manera poder-ho dinamitzar millor. Un cop fet tot això, es calendaritzarà tot una miqueta, la durada serà de sobre uns entre 6 i 8 mesos, depenent del temps que triguem a fer tota la diagnosi actual, i a partir d'aquí es proposar un pla estratègic, un pla de futur, buscar la millor manera perquè tots els productes vegin la seva posada en escena, sobretot en els mercats municipals, i d'aquesta manera tancar una miqueta el cercle de tot el pla estratègic. La importància que l'agricultura, l'horticultura, que estigui dintre del mateix sector, que es vegi explicat i que pugui participar precisament en tot això, serà una de les grans apostes, a part de la pesca, que ja sabem tots que ja és més conegut, però bàsicament és donar a conèixer tots aquests productes i sobretot poder-los donar un valor específic, que hi hagi una facilitat a l'hora de poder-los identificar, sobretot en els mercats, d'una ràpida identificació i d'una ràpida posada en valor. Tot això tancat en petites apostes que hi havia dintre del pla d'acció municipal, anar-ho incorporant tot i pensar en un futur per tot el sector primari, precisament amb això, amb una visió de futur i que puguem seguir parlant de sector primari d'aquí molts anys. No s'havia fet mai, és un tema que tots el teníem present, però no l'havíem treballat mai a nivell de ciutat. I abans no creixem més com a ciutat, és un sector que es té que defensar i sobretot posar-lo dintre del mercat de la millor manera possible. El que sí que volem és això, fer una bona proposta participativa i poder diagnosticar quines són les grans problemàtiques a les quals s'enfronta actualment el sector primari. Entre ells el relleu generacional, la falta d'identificació dels productes versus els clients. Si no és un lloc molt concret, costa molt d'identificar quin producte és d'aquí, quin producte no és exactament de Vilanova, pot ser que sigui català, i mitjançant aquesta quantitat d'entrevistes que es aniran fent a dintre de cada un dels sectors, tant a pesca com a agricultura com amb els dos ramaders que tenim, mitjançant aquestes entrevistes poder identificar quines són les problemàtiques, poder identificar quines poden ser les millores, adaptar-les, i mitjançant una sèrie d'indicadors molt senzills, que no siguin gaire complicats, que puguem anar-nos donant compte de quines són les tasques que hem pogut anar avançant i quines són les que ens queden pendents. Entre 6 i 8 mesos es podria tenir enllestit, amb la qual cosa, si la pandèmia i el temps i tot ens ho permet, de cara al passat l'estiu o l'estiu de l'any que ve, ja es podria començar a posar en pràctica, ja tindríem tot el pla, se suposa, elaborat, almenys és el que tenim calendaritzat a partir d'aquí. I segurament que en sorgiran d'altres de problemàtiques, però sí que el que es vol buscar és tant que el productor vegi reflectit que els seus productes estan als llocs i estan identificats d'una manera que sigui molt fàcil per a la gent, però també per a les persones que puguin optar a vendre aquest producte, que també ho tinguin molt fàcil a l'hora de saber entre escollir aquest producte o escollir un altre producte, sigui català o sigui estranger. Però sí que hi hauria d'haver aquesta facilitat. És una de les primeres coses des que es va crear la regidoria, que bàsicament els primers inputs que ens van arribar eren això, a través de la comercialització, que falta identificació, que falta reconeixement per part dels clients de trobar aquesta fàcil identificació. I amb això és amb el que treballarem. Segurament, a part de la marca Vilanova, hi haurà algun tipus d'etiquetatge especial a tot el que és el mercat per poder-lo identificar d'una manera fàcil i ràpida.